tot menys estàtic, però sempre no només sol. Aquesta crítica correspon a l'estrena feta al Teatre Nacional de Catalunya l'any 2008. Algunes referències, doncs, són d'aquell moment. L'obra s'havia estrenat al Festival Temporada Alta el 2005 i, dos anys després, es va representar en francès a Marsella i París i el 2009 en espanyol a Avilés. Des d'aleshores s'ha representat en més de 900 ocasions arreu del món. En els últims 15 anys s'han alternat les tres versions en gires a Suïssa, Bèlgica, la Polinèsia Francesa, Amèrica Llatina, Espanya i els Països Catalans. L'any 2010 ja havia trepitjat l'escenari del Teatre Poliorama, després de rebre el Premi Max pel text escrit en català. La versió actual que torna al Teatre Poliorama té alguns canvis sobre l'original i una lleugera reducció de la durada fins a 70 minuts. Així doncs, tot menys estàtic, però sempre no només sol. L'actor Sergi López té una trajectòria cinematogràfica de primera línia i és un dels actors més apreciats pels seguidors del cinema francès i, de rebot, del català. Li deu, sobretot, al director Manuel Poirier, que el va fer debutar a la dècada dels 90 amb els films Le Petit Ami d'Antonio, A la Campanya, Marion i Western. Però va ser amb Dominique Moll amb qui va guanyar l'any 2000 un César, el millor actor protagonista per la pel·lícula Harry en Ami qui vulgué Dubion, Harry, un amic que us estima, i la distinció de millor intèrpret masculí europeu. L'actor ha treballat també, entre altres, amb Stephen Frears, Alain Cournot, Ventura Pons, Samuel Benchetti i Isabel Cuixet en el film Mapa dels Sons de Tòquio. Ni aquesta estrena ni el teatre impedeixen que ja estigui embrancat en un nou rodatge amb Agustí Villaronga sobre la versió cinematogràfica de la novel·la Pa Negre, d'Emili Teixidor, en el paper de l'alcalde. La de Sergi López és una trajectòria professional que no l'ha portat a París per casualitat, perquè és també allà on va fer un dels primers aprenentatges en teatre, juntament amb el popular actor còmic Toni Albà, amb qui, vilanovins els dos, van fer parella a la dècada dels 80 en un espectacle d'humor d'agradable memòria, Brahms o la comèdia dels errors. Allà, a París, a l'Escola Teatral de Jacques Lecoq, és on va conèixer el valencià Jorge Picó, amb qui uns anys després crearien l'actual Non Solum. De fet, hi ha l'anècdota que quan Sergi López va estrenar aquest espectacle el 2008, al Teatre Nacional de Catalunya, al cap d'algunes funcions, una afonia inoportuna, o el neguit de l'imminent rodatge aleshores al Japó de la pel·lícula d'Isabel Cuixet, van fer que, per prescripció mèdica, anul·lés totes les representacions de Non Solum. Només alguns primers espectadors, doncs, van poder veure un Sergi López desconegut per als que s'hi havien familiaritzat a través de la pantalla. Els que es van quedar a mitges van tornar a tenir l'oportunitat de retrobar-lo en carn i os, amb l'afonia superada. Tot un repte perquè l'espectacle exigeix una energia gestual i vocal inusuals, que l'actor encara enforteix més per entusiasme professional. No es pot amagar que Sergi López té una responsabilitat més gran que un actor convencional de teatre. Una part del públic de Non Solum és un públic que tendeix al fetichisme. Entenguis aquesta apreciació amb la millor intenció del món. I, davant d'un públic fetichista, l'actor s'ha demostrat tan sòlid com el paper que l'ha fet popular a la pantalla i, a més, ha de marcar el tipus sobre l'escenari perquè els espectadors teatrals purs no li retreguin que s'aprofita de l'aura del cinema. Se'n surt, esclar, i del tot, perquè
La base hi és, i la base escènica no s'oblida mai. I aquesta base és el que li permet oferir un espectacle que es mou, en la balança entre allò que el públic fetichista espera i allò que el públic teatral rep com una prova del nou. Un escenari pelat, només una caixa de fusta de boca per avall que fa de tarima, un vestuari molt Sergi López, reversible, seriós a la primera part de l'espectacle, gairebé vermell de lluentons a la segona, i unes ulleres estrambòtiques que li permeten fer un gir radical en el seu discurs. Enfrontar-se a un monòleg al voltant d'una hora i mitja requereix dominar el registre i també l'auditori. Sergi López aguanta i sua la cansalada, ja ho he dit, i fa un paper d'un home sol que es desdobla en multitud d'altres homes. Espectacle que ratlla el surrealisme quan, després d'entrar en una casa on té una cita, comença una rocambolesca història que porta a interrogar-se sobre qui és qui i qui és el jo que l'actor representa. El monòleg, tampoc no s'ha d'amagar, creix en intensitat i obté el seu millor clímax de la meitat endavant. Això vol dir que la primera mitja hora requereix l'esforç d'una certa compenetració entre intèrpret i espectadors. Superat aquest pacte, l'actuació pren la volada absoluta i mostra, cap al final, el millor Sergi López, el que s'enfronta a un espectador imaginari, el que canta la canya sense pèls a la llengua, el que aixeca l'auditori com una autèntica estrella. Entremig s'ha trenat una història que es podria qualificar, sense faltar el respecte de l'autor, de fontaneria sensual. Els mateixos espectadors ho podran jutjar. Sergi López juga amb aquell recurs tan popular de les coses mig dites, de la lletra menuda, de la insinuació, del forçar el pistó de la imaginació de l'interlocutor. I només amb la paraula s'acaba confegint un imaginari com si per l'escenari hi hagués desfilat una nombrosa companyia d'intèrprets, amb els seus cors acompanyants inclosos. Sergi López s'hi manté vigorós i amb el cap dret, tot menys estàtic, com diu Pau Riba, però sempre, no només sol.